Un poc de temps abans de formar els scouts, la parròquia se va plantejar la possibilitat de fer alguna cosa per als jóvens. I Paco Gil, que era el rector que en aquell moment estava, va pensar en fer inicialment un grup de júniors. I per què se pensa en fer un grup scout? Pues perquè ve un xaval que és seminarista, Salvador Mompó, i mos ho comenta. La il·lusió de Salvador Mompó o l'interès dels pares del comitè o el retorn mateix fa que les coses vagin un poc normal i vaig prenent cos. Se munta una primera patrulla perquè ja vaig per a fer-ho i ràpidament no som massa gent per quedar-se en una patrulla i se muntarà la segona. L'elecció dels colors de la Panyoleta va ser el primer dia de reunió, el primer dia que ens reunirem en el casino, en el que és la biblioteca, n'érem 8 o 9, exactament no sé si qui estaven, no? Però s'ajuntarem allí i decidirem el nom de la patrulla, els colors, i el nom va néixer del mig de la biblioteca, que n'hi havia un conte allí, que era el conte de Hiawatha, que era un héroe indi, i a partir d'ahí van dir este nom és original. L'agrupament havia estat funcionant sempre amb el CIF del Moviment Escolta de València, però arriba un moment en què per requisits legals, per obtindre qualsevol tipus de subvenció necessitàvem el CIF propi. Aleshores vam tindre que tramitar-lo i una de les coses que passa és que dins de la informació que ens demanaven era tenies que explicar el significat del nom del grup, no? Aleshores teníem que explicar què significava Hiawatha. I aleshores això, quan ho van rebre en Hacienda, ens van tornar els papers dient que o teníem l'autorització dels familiars de Hiawatha per a poder utilitzar el seu nom o que no se podien dir Hiawatha. Aleshores, legalment, no se diguem Hiawatha, se diguem Agrupament Escolta Vinalesa, però sempre utilitzem Hiawatha per a tots els àmbits. Si Salva Mompó, en aquest cas és important perquè és el que ens ho porta, don Francisco, és superimportant perquè és del llinatge. Jo crec que mai ens abandonà, sinó que al contrari, sempre ens apoyà, però n'hi hagué un moment que agarrar per els moments que estaven passant un poquitiu de por, perquè estàvem en uns moments de transició política i ell tenia unes pressions polítiques i damunt de la diocesana prou importants, perquè d'ell inclús, i això no ho sap molta gent, l'amenaçaven. En el poble se parlava molt, que si eren d'esquerres, que si eren tal, que si eren qual. Per cert, que algú dels escaus quasi el tancaren a la càrcel, perquè una altra família del poble el va denunciar. Però, clar, quan se va aclarir tot, però bueno, nosaltres sabíem molt bé els escaus el que feien i estàvem molt tranquils. La confiança que tenien aquests pares en nosaltres era tan gran que te diem per el carrer, això s'ho va per als meus fills? I nosaltres fèiem sí, perquè van a ser més lliures, van a poder ser independents, van a veure la Iglesia d'una altra forma. I així nosaltres anàvem on els escaus ens diuen, se n'anem allà, nosaltres, com el tabal i la donsaina, raere els escaus. I ho passàvem molt bé, apretats de diners, com sempre, no? El pobre tio Vicent el duien de cap. Al primer campament, allò, imagineu-se, érem 12 xavals que estaven dins de la mateixa patrulla, que no teníem ninguna organització. Jo no anava a ser el primer cap de grup. I això estava preparat perquè fos francès. Francès en aquest campament de Titàgüies no pot vindre i a partir d'ahir jo sé que vaig al campament i es comença a responsabilitzar-me i a fer-me càrrec del grup. Me fèiem unes activitats potser un poquet menys organitzades i més rústiques potser de lo que se pugui fer ara. Les primeres vajilles i això ens el deixaren les monxetes, que abans el seu tornaren, donàvem les gràcies i va ser que no teníem diners i el tio Vicent, que era el tesorero, diu, però per què veniu a demanar-me diners si jo no tinc diners? I jo me sobre de, doncs hi ha que fer loteria. Loteria? En els escaus, en una festa, sí, però en els escaus. Jo dic, hem de fer loteria.
i encara segueixen fent-ne. Quan s'incorporen també xiques al grup, o aquest grup incipient, n'hi havia dues opcions, o fer guies o que s'obrirà a la manada. I aleshores, xavaletes de 16-17 anys s'encarreguen del grup dels xicotets, la manada. Nosaltres anàvem com a aprenents, diguem, no? Però sí que n'hi havia un grup de xics que ells anaven ja com a patrulles. Entonces, ells anaven en les seves activitats, nosaltres anàvem a deprenent i quan tornàrem d'aquest campament, ja com el curs escolar, nosaltres començàvem a cridar els nostres germans, cosins, a la gent més menuda que estava al nostre voltant per veure si els agradaria fer aquesta activitat amb nosaltres. Bueno, pues sí que recorde quan jo anava a Manada que els meus scouters eren Maria Dolores, que era Kela, Pedro, que era Balú, Hati era Lola i Norat també venia, no me'n recorde Norat quin animal era, no me'n recorde ara. Sí que recorde com un poc especial lo de l'uniforme, no? Quan anàvem al campament i tenien que portar la faldeta blaveta, les calces en la guia grogueta, tots en la gorra, tots uniformats, no era algo especial. Jo recorde que els dissabtes per a mi i per als meus germans que també venien era com era un moment de festa, després de dinar ja sabíem que se n'anàvem als scouts, que ens esperava unes hores de passar-ho bé, de jugar, d'aprendre a muntar les tendes de campanya, també aprendre a fer nus, fèiem excursionetes pel barranc, fèiem jocs de tot tipus i era un moment de la setmana molt bonic, molt de conèixer altres xiquets i xiquetes de Vinalesa i de passar-ho bé. Pues vaig entrar en el clan en l'any 85, si no recordo mal. I en aquell moment, igual fem eixides una vesprada, que organitzàvem encontres o festivals de la cançó, o, bueno, ja t'he dit, era prou variat. No es dedicam exclusivament a les acampades, fem altres tipus d'activitats, també altres solidàries. Una de les altres etapes que vaig fer en l'agrupament va ser de cap de grup. L'elecció per a ser cap de grup no és una elecció per votacions com se pensa la gent, sinó que se reunim en un consell i entre tots decidim quina pot ser la persona que en aquests moments se pot fer càrrec de l'agrupament. I d'ahir, per majoria, és la persona. Va haver unes inundacions molt grans l'any 82 i ens va arribar una petició d'ajuda, a recollir roba, menjar, tot el que poguérem. El grup escolta de Vinalesa vam eixir al carrer i vam demanar col·laboració i de fet vam recollir moltes coses. I ens digueren des de l'associació si volíem anar a passar un cap de setmana o el temps que fos necessari per la zona més afectada, ajudar els veïns del poble a desencombrar, a netejar els seus garatges, les seues cases, a fer el que farà falta. Fa uns 5 anys, quan estava jo en Pioners, començàrem amb el projecte Lledra, que és un projecte de Càritas que està en una parròquia del Riu i que ajuden a xiquets en risc d'exclusió social. I el primer any que anàrem va ser sobretot de la primera hora que estiguérem allà ajudant-los en els deures, que és una cosa que solen fer allí, ens ajuden en els deures, es donen el berenar i tot això. I la segona hora anàrem al riu i els teníem preparats uns jocs i sigui una bona experiència fer el servei i això. Hem participat en el camp de voluntariat de Casa Hora en Moixent. Anarem allí per a preparar-ho tot per a Sant Jordi i, a més, coneguerem a molta gent i inclús a uns búlgars que havien vingut a Espanya. 2 setmanes després es va celebrar el Sant Jordi on ens retrobarem molta gent que havien conegut al camp de voluntariat. I vale per l'estrès i dir que tornaríem a fer-ho. Una de les coses que més se recorda del pas per els scouts és els campaments i sobretot les marxes, no? Que
tot el que se veu, tot el que es coneix, això es queda gravat per a sempre. I quan ja s'apropava el campament era una gran excitació, perquè eren aquests 10 dies o 15 dies d'estar fora de casa i ja setmanes abans ja estàvem pensant en la motxilla, en què ens havíem d'emportar, i clar, després arribava el dia aquell, carregar el camió i pujar a l'autobús l'endemà, i eren trajectes que potser no eren, vist des de la perspectiva actual, no eren tampoc tan llargs, però era com un viatge enorme. De l'arribar, el muntatge espectacular que fem, el transformar una vall enmig de la muntanya, el transformar-la en un poble. Me'n recorde de tots els anys picar les letrines en Xermalcaide, de tots els muntatges d'àvia espectaculars per a la cuina, per a les dutxes. La veritat és que recorde que podíem fer moltes coses que ara suposa que no se podran fer, perquè entonces, per exemple, teníem tota la madera que volíem, el pinar s'aprofitava més que ara, i allí fèiem taules per menjar en troncs, o fèiem una espècie de castellet o alguna cosa així, i pujàvem dalt. Fil de pita, n'haurem gastat quilos i quilos de fil de pita, fent peatges, fent taules, banquetes, les letrines, perquè no anàvem a bates, no? Les seues letrines en la higiene de tirar tots els dies la seva calç. I era entrar en una altra forma de vida, una vida en comuna, una vida fraternal, on teníem el dia ple d'activitats des del principi fins al final del dia, que segurament acabava molts dies en un fou de campament, on fèiem esquetxos, on ens divertíem, cantàvem. Recorde l'ambient del despertar, el despertar per el matí, la cançó aquella que feien Ja la noche se fue, com era? Molt autèntica. Era de començar el dia d'una altra manera, pujar la bandera dels scouts i ja començar. No és que era divertit, era vivencial, era autèntic. Nosaltres sempre hem sigut molt estrictes al principi. Duíem l'uniforme perfecte, els nostres banderins, en la manada el nostre tòtem. El campament tenia un tema general, com se fa avui en dia. El Digues Pare és fenomenal. Anàvem, col·laboràvem amb ell. Una vegada fèrem un partit de futbol, homes i dones, tots jugant al futbol, els pares i les mares. I ho passàvem, nosaltres estiguérem molt units, el comitè i els xics. En els campaments celebrava tots els dies missa, o bé ell i el campament o bé anar al poble, però entonces, encara que la missa no era obligatòria, però era voluntària, llevat dels caps de setmana que fem pel dia de pares i això, la missa per tots, però entre setmana jo celebrava i venien els xiques que volien. Jo recordo en un campament que va haver un incendi. Va ser una cosa molt curiosa com tots de sobte ens vam organitzar i finalment vam acabar sofocant l'incendi. Això a mi també em va cridar l'atenció, com el grup reacciona de sobte per a parar una situació crítica i de perill. Jo estava com a tropero i fem la marxa sols, la patrulla soles, la patrulla llops, i ens enviaren a un poble i arribem a un cruce, diu, serà dreta, esquerra, en això ens apareix David i Herminio en el cotxe a portar-nos el menjar. I allà que serem a Dueñas, arribem allí, la desesperació, mare meva, entrem al poble, prendrem alguna cosa, un poble abandonat. Al l'endemà, menos mal, aparició, un pastor, i li preguntem, per arribar al campament, perquè ara vam més perduts que la una, y nos diu, aún nos quedan muchos kilómetros para llegar, pero bueno, ahora os llevaré. Ahí se posen 8 persones en un tractor sense remolque, ens lligà les motxilles davant del tractor, ahí tots apretats entre el costat d'ell, i ens portà hasta la fuente de la miel. Recorden l'any 93, estava jo de pionera, anàrem al campament de la platja Pita i se varen fer una balsa. Se varen fer una balsa i quan l'acabaren hi fèiem la balsa tots els dies per la platja, a passejar-se.
hasta que hi hagué un dia que se quedarem enmig de la platja i no poguérem tornar. Menos mal que passava una balsa i mos va remolcar i mos tornava al campament. Se'n recordeu d'aquell dia que la tropa m'ho va fer una vaga? No sé per què, si era per el menjar o una tonteria, perquè n'hi havia per allà un scouter entre ells, però va ser un dia que es pega per no fer res, s'amagaren allà dalt de la muntanya i tenies allà els scouters en sentit de xiquets per a poder fer les activitats. El primer dia muntant, de repent comencem a veure fum i cridarem a la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil ens assegurava que no hi havia incendi. I al darrer, efectivament, l'Ajuntament ens va desallotjar del campament perquè no podíem continuar. Sí, arribar a acabar de muntar les tendes i vindre per nosaltres, anem al poble, al poliesportiu, i quan vinguem a gravar el conservatori estava parlant Pau i tots passant per l'aire de Pau saludant a la càmera. I bueno, als 2 dies ja, no, al segon dia ja podrem tornar. Durant els campaments vam començar una activitat que era fer un raid que consistia en que els scouters ens dien un lloc on teníem que pregar i nosaltres per el nostre compte en un mapa arribàvem. De normal sempre se perdíem i perdíem bastant de temps, entonces quasi mai complíem els horaris. Se vam perdre pujant una muntanya que després als anys hem tornat a la mateixa muntanya i s'hem donat compte que no tenia pèrdua, però nosaltres ens vam perdre. I allí vam patir bastant. Va ser, jo crec que és el pitjor moment on vam estar al borde de la mort. Va haver un any que els scouts varen pillar dels militars una oferta i tal, tenien allí una subhasta de tendes. Guarden unes tendes i uns taburets, nosaltres se presentaren per deixar, ens donaren una tenda i una dotzena de taburets i molts campaments estigué muntat a la tenda i ens salvava de moltes activitats, fins alguns focs de campament. I aquest campament estigueren 15 dies, això, a Nàuvia. Recorde les cuineres que se ficaven a cuinar-nos i se ficaven uns calaixons per poder cuinar perquè si no se banyaven els peus. Nosaltres teníem els xiquets en una tenda militar, en els peuets alçats i se passaven tot el dia cantant-los. En la nostra intimitat en els campaments organitzàvem els festivals d'expressió lliure i recorde 2 en concret. Uno va ser quan David, Norat i Jero varen eixir imitant a tricicle, que ho varen fer fantàstic, i després també recorde en un festival d'expressió lliure que vam organitzar l'Esculta, en la que era tot de mimo i la primera eixida va ser triomfal perquè va eixir Jesús i Miquel, que representaven Albano i Romina Power. Sketchos divertits n'hi havia moltíssims i jo me recordo d'un que era la vida en una perruqueria. Aleshores allà estàvem nosaltres fent tot el xafardeig típic de les perruqueries de Vinalesa i jo recordo molt el Blanco, el Mochema Ramon actuant i disfressats en batins que demanàvem a les cuineres per a poder disfressar-se, es posaven rulos i era molt divertit. La veritat és que després de tot el dia fent coses per la muntanya, fent activitats, era un final de dia creatiu i cachondo a tope. Les nits que es fan interminables en els campaments, però quan la vida del campament t'enteres de lo que passa, perquè durant el dia estigues estan jugant per amunt i per avall i no t'enteres de quasi res. L'acompanyament dels monitors, també els scouters ha sigut també molt important i ha tingut molt bona relació amb ells, crec jo. I ho passàvem molt bé. Quan venia la nit, que es començàvem a jugar a la perejila, ai, madre mía, la tia Maria i tots, ai, el Vicentita i Paco, se divertíem un muntó. La forma de col·laboració era en l'equip de cuina. Bueno, pues allà anem nosaltres de pinche, Antonio i jo. No tenim idea de cuina, però per lo menos una maneta de pegons i de pinche, pues això.
I així n'estiguérem uns quants anys, no? Jo tinc molt bons records d'aquesta etapa que aprofito per aconsellar als pares dels xiquets que si poden apuntar-se, que s'apunten a l'equip de cuina perquè és una experiència molt gratificant. Lo primero que abordamos fue el tema de la alimentación de los nanos, es decir, una cosa es o era ir a cursos de supervivencia y otra cosa es ir a un campamento. Y entonces propusimos pues cambiar el tema de los desayunos, hacerlo más diversificar. Un chaval a lo mejor no se toma un vaso de leche por la mañana, se comía una fruta o se bebía un zumo y bueno, pues por lo menos más o menos estava alimentat. Per a mi una persona molt important que ha passat durant el meu període com a cap de l'agrupament ha sigut Anna Montal Blat, que sempre ha estat al meu costat en moments difícils, en moments de que la crisi que teníem en els xiquets i ella sempre donant-nos ànimos y alegrías para que continuárem abans. Quiero aprovechar para reconocer lo aportado en el tema de cocina y en el tema de mantenimiento de Paquita, de Honorat, de Pili, de Herminio. Bueno, seguramente me dejaré gente, pero en principio son la gente que he visto más implicada en el tema de comités y en el tema de mantenimiento de campamentos y de cuina y de cocina y demás, vamos. Nos juntaba por más o menos la cantidad que yo gastaba, la multiplicant i d'ahir pues, feia el missal. Quan fem la paella, doncs nosaltres fem el foc, fem això, menejàvem i ella a l'hora de l'aixòfia, doncs per quan són? Per tant, tal, i ella posava l'arròs. No, però menjar no, no? Però lo que se necessitava. Se ho passàvem molt bé, molt bé. Hem estat molt units, els xics, amb nosaltres, i hem estat molt a gust. Ha sigut un comitè que ha estat molt a gust. Si necessiteu alguna cosa per la festa, assistim vosaltres. El comitè antic estem així per ajudar-vos. El pas de Scouts d'Espanya al moviment Escolta de València es produeix a la Ronda Solar 84-85. Venia motivat perquè en Scouts d'Espanya, a nivell, per exemple, de l'Assemblea o del Consell Nacional, és dir, no estava ponderat la quantitat d'afiliats i la representativitat en aquests foros. Tot això motiva, evidentment, un altre sistema de gestió i, sobretot, el més important, un canvi en el sistema metodològic de l'escoltisme. Passem del sistema cavalleresc d'Escaus d'Espanya, passem al sistema francès, on, evidentment, n'hi ha que treballar-se molt més les activitats, n'hi ha que buscar molt més recursos i, evidentment, això enriquia el projecte. En Roca Cooper és un grup, era un grup xicotet que no donava per a tindre infraestructura pròpia per a campament i res d'això, entonces, si volíem eixir de campament, teníem que buscar altre grup per a ajuntar-se i fer el campament conjuntament. Aleshores van contactar en Carles, o Carles coneixia la realitat del grup, Carles era coordinador comarcal, i després va ser el producte d'això, una relació d'una sèrie de campaments després al llarg dels anys, que durant uns anys continuàvem fent campaments conjuntament. Era com un grup realment conjunt a l'hora dels campaments i ja està. Una època realment bonica i plena de records dels dos grups, suposa. A 1995 es produeix la incorporació als campaments d'alumnes de l'Escola de Música de la Societat Reeiximent Musical. La manca de xiquets en aquells moments ve provocada per la gran quantitat d'activitats que s'ofertaven des de les institucions públiques. Se planteja des de l'agrupament Àgora i des de la Llaguata a la Societat Reeiximent Musical el que els alumnes de l'Escola de Música de la SRM pogueren vindre als campaments. Els campaments, sabeu que hi ha unes despeses fortes que són iguals, vaig en 3 que en vaig en 50. Entonces, si aconseguíem més xiquets per al campament, evidentment podríem fer el campament a uns preus normals i si no, potser hauria sigut insostenible i no haguérem pogut
pogut fer els campaments. La veritat és que l'experiència va resultar, és que molt bé, i augmentarem la relació que històricament i des de sempre l'agrupament Yaguata i la SRM hem tingut. En els anys de la crisi, l'agrupament, com he comentat antes, l'agrupament aposta per fer acampament, doncs sí que té veres que hem fet campament molt prop, com per exemple, sobretot en la zona de Terol. I com haureu vist, n'hi ha molts campaments que se repeteixen, sempre buscant llocs prop per abaratar un poc el transport. Damunt de la crisi que teníem de xiquets i d'escautes, s'enjuntem també en un canvi de local. Passar des de les escoles velles, on teníem un local gran, amb 4 habitacions, una sala gran, passem a l'Ajuntament Vell, a un despatx, que ahir ho tenien que tindre tot el material, tot. Després passarem ja, al cap de 2 o 3 anys, a la Casa del Torró, que és el local que ara estem. Quan anem a veure-lo, allò era un palau. A l'any 2000, quan estàvem preparant el campament d'Albacete, ens varen quedar sense scouters, la gent que ja estava més temps comença a deixar-se-ho, i els 3 que ens varen quedar, Anna, Porter, el Blanco i jo, vàrem decidir tirar mà dels pioners. Sabíem que era l'única opció, teníem que salvar el grup sí o sí, perquè era el que volíem. I vàrem tirar mà de Quique, d'Anna i de Víctor, que sabíem que eren 3 amics i que duien molt de temps en els scouts i eren els que podien continuar com a scouters. I la veritat és que ens va eixir molt bé. I després del campament d'Albacete, quan començarem el curs, sí que tinguérem que tancar una branca, la branca de tropa, i es quedarem en manada i en pioners. A l'any 2006, l'augment de natalitat que havia viscut el poble durant anys començà a tindre fruits a nivell de grup. Començàvem a notar que s'apuntaven molts més xiquets a l'agrupament. Aleshores, de passar de tindre 2 seixenes a la manada, començàvem a tindre en 3 o 4, de tindre 2 scouters per branca, passàvem a tindre en 3, en les branques més grans. Això n'hi havia gent que no ho havíem viscut en la vida. Finalment, a la Ronda Solar 2010-2011, l'agrupament obria per primera vegada en la història la branca de castors. D'uns anys cap així, jo crec que l'agrupament, diguéssim, s'ha obert a l'associació i s'ha obert més a les activitats associatives i federatives del que potser estava fa menys anys. Jo crec que també això té molt a veure en l'increment de la massa social de l'agrupament. No sé, Pau, Anna, també han apostat per llançar a l'agrupament. L'agrupament duia molts anys centrant les seues activitats únicament a l'àmbit local i esporàdicament a nivell comarcal. Aleshores, participar en les activitats que s'anaven a dur a terme en commemoració del centenari del moviment escolta a nivell federatiu suposaven retrobar-se de nou amb el món escolta. Jo vaig ser cap de grup l'any 92 i en este any vam organitzar el Festival de la Cançó. No va ser una moguda tan gran com la que hem viscut o la que s'ha organitzat enguany, però també va dur molta preparació, moltes reunions, però al final va eixir un festival esplèndid, molt satisfets, també per la repercussió i tot el que era la primera moguda important que organitzava l'agrupament ací al poble. Sí que vam tindre molta col·laboració per part del comitè de pares, que ens ajudaven en la seva preparació. Després ells també duien el tema dels bars i begudes i bocates, que això ho destinarem a contribuir a la despesa de... En aquest moment va coincidir que estaven de reformes de la façana de l'església i tots els guanys dels bars se destinaren a
això. El tornar a participar del Festival de la Cançó jo crec que va respondre a una necessitat de fer-nos veure en el moviment. Portàvem molts anys plantejant-se-ho, però sempre es pesava més la falta d'scouters, el no valorar els recursos que teníem, i finalment en 2012 a Massamagrell tot es va posar de cara perquè estava a prop, ens van deixar participar en una cançó que no era nostra, que no l'havíem fet nosaltres, i vam trencar el xer, vam afinar i s'ho vam passar bé. I recorde que per la vesprada, abans d'entregar els guardons, tenia el Blanco al costat, em vaig xer i vaig dir, Blanco, això ha de vindre un dia a Vinalesa, i finalment ha vingut a Vinalesa. Hem inventat cançons, els scouters, els xiquets, hem fet concursos per escollir la millor cançó, i jo crec que tot aquest treball al final s'ha vist recompensat. De fet, l'any 2014 a Xàtiva ens van donar el premi de la millor posada en escena, i l'any passat a l'Olleria ens van donar el primer premi, no se'l van poder emportar perquè vàrem endollar un teclat, i hem donat les gràcies, evidentment, en tot aquest treball a les persones que continuament venen ajudant-nos, que no són del grup, que han sigut scouters, com són Fran i Maria Àngels, Mari Carmen i Norat, i Hermini, i Julio Pastor, sobretot. Este festival de los Scouts 2016 de la canción ha sido aquí en Vinalesa. Y estuvimos preparando durante el primer trimestre muchas actividades para preparar el festival. Como hacer pancartas, pintar, bailar, cantar. Organitzar el festival així en Vinalesa jo crec que ha sigut l'esdeveniment perfecte per a celebrar aquests 40 anys d'escoltisme al poble, perquè el poble veurà que el moviment està viu i que el grup de Vinalesa pot fer coses com aquesta. I després és molt gratificant i t'il·lusiona molt veure pares, comitè, antics scouters, una quantitat de gent que igual no té res a veure en l'agrupament, com col·laborar d'aquest espectacle, d'aquest esdeveniment, i com de vells que jo crec que també va ser tot gràcies a la paciència dels xiquets, que es varen apretar un muntó, i també als scouters que varen donar durant 2 mesos tot el temps lliure que tenien per a que les 2.000 i pico persones pogueren vindre a Vinalesa i pogueren gaudir d'aquest festival. I després jo crec que el més gratificant encara fou quan anem a l'avaluació del festival i la majoria de grups diuen que era el millor festival que havíem vist en la història. L'associació dels Scouts de Vinalesa és una associació molt important, ja que maneja molta gent i està dedicada sobretot a la joventut, a la gent jove, en educar en uns valors que la cooperativa sempre ha estat apoyant aquests valors. I com no, havíem d'ajudar als Scouts, si formen part de Vinalesa, i la cooperativa pràcticament està format per quasi tota la població de Vinalesa, totes les vivendes, tenen algun soci. Per tant, tenim que ajudar quasi per obligació i perquè ens naix. Donar-vos l'enhorabona per haver complit 40 anys, jo crec que és importantíssim. Primer, per una associació, arribar a complir 40 anys, però a més, si aquesta associació és capaç d'estar durant 40 anys formant a persones que després van a formar altres persones, encara és més important. Això té un valor incalculable pel que és el poble. Moltes vegades no se donem compte que això és el verdaderament important, és a dir, formar persones que després tinguin una capacitat per poder discernir, per poder viure en el poble, per poder fer en realitat el que es deu de fer en el poble, tot el que és la convivència en el poble. Doncs en aquest sentit jo crec que és una de les tasques importantíssimes que fan les associacions i més les associacions juvenils. A nivell municipal vos agraïs tot el que pugueu fer per Vinalesa, tot el que pugueu fer per la joventut, més en aquests temps en què a vegades la joventut pareix que se'n va per uns altres camins, i per aquesta vessant que vosaltres heu agafat jo crec que és la que toca, és la correcta, i jo crec que tot el poble hauria de saber totes les activitats que se fan, per què se fan, com se fan, i sobretot el més important, ja ho he dit abans, que és que se treballa per als nanos, per la joventut, i al final redunda en benefici primer a la curta i després a la llarga, que jo crec que és l'important. Ara, com se veu per totes bandes, el grup està en un moment magnífic, sobretot per la qualitat de la gent que ha passat durant tots aquests 40 anys. I a mi un poc el que em toca és mantindre aquest nivell,
Mantindre aquest nivell no va ser fàcil, perquè en aquests moments som 40 xiquets en manada, llista tancada i hi ha llista d'espera. En exploradors també està llista tancada i són uns 25 xiquets. Pellaners també tenim un bon grup, són uns 15, uns 16, i routes, companys, són uns 6 o 7 i que a veure si s'animen i ens segueixen ajudant durant la seva etapa en els scouts. M'agraden els scouts perquè són divertits. M'agraden els scouts perquè estic a les amigues. M'agraden els scouts perquè fas moltes activitats. M'agraden els scouts perquè fas uns amics i divertits molt. M'agraden els scouts perquè són divertits. M'agraden els scouts perquè fem moltes activitats divertides. Ens agraden els scouts perquè són molt guais! ¿Qué vas a contarnos? Demos algo. ¿Por qué te apuntas als scouts, per exemple? Pues perquè els scouts m'agraden. T'agrada, però per què? Pues perquè juguem molt. I tu, Raimon? Perquè fem un munt d'acampades. I Sílvia? Per què t'apuntaves als scouts? A mi hermano antes le iban a llamar Perquè veig a... O perquè els scouters són molt guais. Pues vas dir-ho, dir-ho. Perquè si cal que ser molt guai. Molt bé, vale. No podeu anar. Rosa. 3 més o 2 més? No, són 2 més. Vale. I així mires els que No, un poquet pagaré. Ahí, perfecte. Vale. Teniu que dir algo de per què vos agraden els scouts, per què se vareu apuntar, vale? Nos agraden els scouts perquè s'ho passem bé. Molt bé. Teniu que xillar, eh? A veure, per exemple, Durne, tu per què vens als scouts? Tens que dir-ho fort, eh? O Mireia, per què vens als scouts? A veure. Perquè me trobe amb els meus amics. Molt bé. I tu, Marta, per què t'has apuntat als scouts? Perquè m'ho passe bé. Fort. Perquè m'ho passe bé. I Edurne? Perquè m'ho passe bé. Però dir una altra cosa, podeu dir-ho a la vegada. Perquè... És molt divertit. O perquè se n'anem d'excursió, o perquè se n'anem d'acampada, no? A veure? O perquè dormim a la... Vale, va, les dos juntes. Se ho passem molt bé perquè se n'anem d'excursió. Vale, va. I la toqui. ¿Podem dir les dos a la vegada? Sí, què aneu a dir? A veure si Es un puesto on se divertim. On se divertim i coneguem a gent nova. Vale? Ensenyem a anar. Va, 1, 2 i 3. Es un puesto on se divertim i coneguem a gent nova. Molt guai. Vale. Per a mi... Torna a començar. Per a mi els scouts és treballar tots junts. Però no tots és divertir. Però ara ho has dit més fort, Joan, perquè si no s'escolta la càmera, vale? Tornem a repassar. Vale, va. I digues, i per a mi diversió, no falta que digues per a mi els scouts, vale? Fort, i per a mi diversió, vale? Vale, va. Per a mi els scouts és treballar tots junts. I per a mi diversió. Molt bé. Ale, ¿tienes los folles? Vale, siguiente. Que dos. Què aneu a dir? Lo guapos que som, els scouts? No, ja ho han dit. Me encantan los scouts. Nos agradan els scouts perquè són molt guais. Vale, ara els dos a la vegada. Ens agraden els scouts perquè són molt guais. Vale. 1, 2, 3. Ens agraden els scouts perquè són molt guais. I ara votant. Perquè són molt guais. Però quan digueu guais, no demanem un vot, no? Va, vale. Ens agrada els scouts perquè són guais. Ens agrada